L'autovia entre Reus i Alcover ha estat una de les obres que al Camp de Tarragona, competència de la Generalitat, ha afavorit més el que són no només la comoditat dels passatgers individuals i dels turistes, sinó també ha convertit aquesta via en un eix de progrés econòmic. Això se suma a altres que hem estat realitzant, com per exemple la millora molt substancial entre Valls i el Vendrell, o, per exemple, el desviament a les Borges del Camp, o altres que hem aconseguit que no eren competència nostra, però que fent pressió al govern de l'Estat, el tercer carril de l'autopista AP7. En definitiva, aquestes infraestructures viàries, però també les logístiques o les d'energia o les de l'aigua, completen un Camp de Tarragona que està molt més ben dotat del que havíem heretat. Aquest és el canvi real que hem fet al govern d'esquerres d'aquest país.